Doncs efectivament, jo sóc la Montse Yo soy la Vero. i ja fa 6 anys que vam començar amb aquesta aventura. Vam arrencar a la vegada que Ràdio Fabra amb una idea molt clara, que les persones amb malalties neuromusculars necessitem espais propis per poder parlar de la nostra realitat. Y también para compartir todo lo que vivimos, que no es poco. Porque muchas veces se habla de nosotras, pero sin nosotras. Y entonces decidimos coger el micro y encontrar esas personas que nos lo pudieran explicar de primera mano, desde su propia experiencia. Des d'aleshores hem fet un munt de capítols. Ens acompanya gent de l'associació, però també professionals i activistes que ens ajuden a entendre millor el món i poder començar a canviar-lo. Hemos hablado, por ejemplo, de deporte adaptado, como el hockey, la vela o el esquí, porque el deporte es fundamental, aunque a veces nos resulte muy difícil. I també parlem de cultura, de teatre, de dansa,